Heu de saber, pels que no ho conegueu, que el coronavirus és el que, quan una diu estic refredat, el que té és un coronavirus, però té un coronavirus, diguem, que té poca patogenicitat i, per tant, que és un coronavirus, diguem, bo. I, en canvi, hi ha tres que són els que poden causar una malaltia greu, com són el SARS, el MERS i ara el SARS-CoV-2, que és el que es va introduir a finals de desembre, a principis de finals de desembre a la Xina i d'allà doncs, després es va estendre a tot el món. Jo crec que no té sentit que algú que no és expert sigui el que decideix el que s'hauria de fer en un ambient que calen experts, no? O sigui, si jo doncs he d'operar un cor, doncs jo no sóc cirurgià cardíac i per tant no puc dir el que s'ha de fer. I tot i així tinc coneixements mèdics i podria, diguem, òbviament fer-ho fatal, però tenir mínimes nocions. Sota els nostres polítics, i ara no especifico ni em centro en ningú, parlo genèricament, inclús puc parlar alguns altres països d'Europa, no tenen estudis universitaris, no tenen la formació adequada i prenen les decisions en funció de la rentabilitat política que els hi dona i de les eleccions, dels vots, de la cosa i derribo del contrari i en cap moment prioritzen el que és la salut pública i les necessitats de solucionar els problemes. Jo crec que la informació s'ha de saber matisar adequadament, s'ha de saber explicar bé, perquè el que mata en el científic és el titular del periodista. O sigui, el periodista per un titular també mata. I jo els dic en broma, tinc molts amics periodistes, però et destrossen, perquè inclús aleshores els propis polítics també en fan ús d'aquests titulars, no? Jo he sentit Espanya empezarà los estudios de vacuna en novembre i sembla que s'hagin produït a l'estat espanyol i tots ells doncs, amb vacunes fetes a altres llocs. En lloc de dir Espanya està dedicant molts recursos en els centres de recerca perquè puguin anar més de pressa com es fa en molts altres països. No. Sempre és insuficient, ni tan sols ara que sembla que s'incrementa, segueix sent insuficient. Llavors, com s'ha de gestionar la informació? És a través dels grups de comunicació en cada centre de recerca. Tots tenim especialistes en comunicació amb els que t'has d'ajuntar, els hi has d'explicar, ells desglossen i filtren la informació per tal que pugui quedar processada adequadament en els medis i aleshores que això arribi adequadament, no?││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